estem pendents de la Copa, però aquest partit de Lliga que ve, el primer, volia demanar-li com estan els jugadors en general, la plantilla, va ser un partit en pròrroga, un camp de Xerrà molt pesat, males condicions, com està la plantilla en general, el tema de cansament? Home, la plantilla està, doncs, sí que està una mica cansada del viatge, estem recuperat, ahir vam recuperar, avui hem fet un entrenament molt suau, però la plantilla està molt conscient que el diumenge tenim un partit molt, molt important aquí a l'estadi, que és una setmana una mica especial, perquè no estem acostumats a tenir partit entre setmana, però que hem de passar pàgina de la Copa ara mateix i centrar-nos en el Sevilla B, que és un equip que últimament doncs, està traient resultats, té bones dinàmiques ara mateix, va empatar i va guanyar dos partits seguits, i ens hem de centrar en aquest partit. Supos que és una feina que centrar-se en aquest partit, feina psicològica, per mirar de llevar-se un poquet de tot aquest renou que envolta l'eliminatòria, com ha estat. Supos que també és complicat que encara se pensi en tot el que va succeir a Calahorra. Sí, la manera que va ser doncs, és una manera especial, emocionant. Ja ho hem viscut durant el viatge de tornada, ahir també vam estar doncs, comentant tot el que ens ha passat, perquè són coses que et queden a la memòria, no? Per sempre, però està clar que no ens ajudarà gens a guanyar el partit de diumenge, això. L'únic que la moral està bé, l'equip està animat, però sap que el Sevilla doncs, és un filial que amb molta qualitat, que si no ens centrem en ells i no posem tota l'atenció en el partit, ho tindrà molt difícil, no? És una categoria, repetim, en què el partit més important de la temporada és el següent. I ara mateix el següent és Sevilla B. Xerrava això, que duen dues victòries consecutives, supos que els ha analitzat, que han anat canviant, perquè un equip que va començar molt malament, que encara està en descens, però que sembla que li va agafant un poquet d'estó a la Lliga. Sí, creiem que és un equip que ataca molt bé, que té moltes variants en atac organitzat, poden sortir per dins, poden sortir per fora, posen gent en amplitud, van variant els moviments, però sí que al principi de competició potser els va faltar una mica de solidesa defensiva, potser encaixaven amb facilitat i ho han arreglat, no? I tenen una plantilla de molta qualitat, jugadors que estan en dinàmica primer equip, i al final el ser més sòlids a la part defensiva i seguir atacant molt bé fa que estiguin aconseguint punts i haurem de fer les coses molt bé per superar-los, com sempre. I tema baixa, hem vist Petkov que s'entrenava a part, Canario i crec que l'Artur s'han anat abans, com està el tema de tocats? Bé, després del partit del Nàstic vam tenir alguns jugadors tocats, Damián s'ha entrenat a part per precaució, però arriba bé diumenge, Canario era una qüestió de descans, de minuts, i Iñaki sí que l'últim entrenament abans d'anar a Calahorra va tenir un problema al genoll, no sabem encara l'abast de la lesió, ha de fer proves, però per diumenge està descartat. Sí, diumenge baixa segur. Sí. Bé, també una hora ja. Bé, gràcies. Una. Sí, claro. La darrera, més enllà del que ha estat l'eliminatòria, també tenim en compte el partit de Nàstic de l'altre dia, no sé si té un poquet la sensació que ara tot està sortint bé, que fins i tot la primera part l'altre dia no se juga bé i se va guanyant, que l'equip està en això que sempre es diu de dinàmica, aquesta paraula se fa servir tant, però que està en aquest punt en què tot surt rodat encara que no s'estigui jugant bé. Sí, les dinàmiques i el moment mental dels equips són molt importants. La confiança dels jugadors juga un paper molt clau en el futbol. L'altre dia ho vam veure molt clar a Nàstic i també a la Copa, no? Quan ens pensàvem que no hi havia res a fer, doncs va passar una cosa que no passa normalment. Les dinàmiques s'han d'aprofitar les bones. Ara mateix estem en un bon moment de que ens acompanya de tot, de que una passada que potser és difícil doncs ens surt o potser una centrada que no és bona l'acabem aprofitant. Són moments que et dona la temporada que s'ha d'aprofitar, perquè després n'hi haurà d'altres que no seran així.
o que potser fas les coses molt bé i que no arriben els resultats. El que hem d'intentar és sumar i aprofitar les bones dinàmiques i intentar que les dolentes o no arribin o siguin molt curtes. Ara mateix tenim el partit del Sevilla, que els 3 punts per nosaltres són molt, molt importants. Ah, molt bé. Sí.